segurament abans del segle X, ja que l'Empordà devien rebre els primers embats del que eren els normands, els vikings, però les primeres notícies documentals que tenim dels atacs corsaris o pirates es remunten entorn dels segles IX o X, quan hi ha les primeres ratzies musulmanes i els primers atacs a la costa perpetrats per l'islam, que de fet ocupava tot el sud peninsular. Poder una de les cròniques més conegudes d'aquesta època és la d'Ibn Hayyan, que parla de com un gran estol de 50 naus va assotar tota la costa empordanesa, cremant un per un els diferents pobles que es van trobant des de Castelló d'Empúries, Pals, arribant fins i tot a el que era llavors Palamós, que ells qualifiquen com el Calat Marwan, la cala d'on tal Marwà. Fins al segle XIV tenim grans notícies dels atacs dels genovesos, amb les petites guerres que va haver intermitents entre la corona catalano-aragonesa i la corona genovesa, doncs van haver-hi constants atacs a tota aquesta zona d'aquí, documentats diferents saquejos, també a Roses, a Palamós i diverses poblacions properes. No va ser gairebé fins al segle XV en què els catalans van armar una gran flota i van ser ells els que van prendre les rendes una mica dels corsaris i van atacar fins i tot tota la part de Gènova, com a represàlies per aquests atacs genovesos, i tota la part del nord d'Àfrica. El gran any dels atacs corsaris, el gran segle, millor dit, dels atacs corsaris va ser concretament el segle XVI, quan l'expansió de l'imperi otomà va arribar fins a Tunis, i des de Tunis van armar grans estols de galeres que, gràcies a l'ajuda de Francesc I, rei de França, van poder arribar amb gran facilitat a les costes empordaneses i poder l'atac perpetrat més conegut va ser el de l'estol de Barba-roja, que el 1543 va anar baixant per Cadaqués, atacant Cadaqués, va destrossar i va aniquilar Roses i va arribar a arrasar també completament Palamós i va baixar fins i tot notícies ja fins ben bé a Castelló. Amb el temps, els atacs dels corsaris turcs va minvar, però va perpetuar el dels corsaris algerians, tot i que ja no arribaven amb un gran estol de vaixells, eren 3-4 vaixells, però durant el segle XVII i principis del XVIII encara van fer molt de mal rasant masos, donat que venien amb un estol menor no podien atacar directament com havien fet els turcs ciutats o viles grans, sinó que es dedicaven al pillatge de masos i cases més aïllades. La primera meitat del segle XVIII va ser un moment àlgid de tot el corsarisme i tota la pirateria que venia d'Alger i venia del Marroc, tota aquesta procedència del Magrib islàmic. Quan arribava el bon temps, quan arribava la bonança, venien unes fustes, que és així com els anomenaven, que eren petits vaixells, tenien una gran maniobrabilitat, carregats generalment entre 30 i 40 tripulants, que es dedicaven a creuar el Mediterrani per arribar a les nostres costes i anaven resseguint mica en mica la costa i generalment tenien una petita base a les Medes. Allà era un bon lloc per avituallar-se d'aigua i per esperar el moment just per cometre els seus atacs. Donat que ja no es tractava d'un estol molt gran de vaixells, doncs els seus atacs eren més aviat sorpresius i anaven dirigits a nuclis poblacionals molt petits. Podien ser petits llogarets o podien ser masos. L'hora més adequada per perpetrar l'atac sempre era a l'alba o fins i tot a la nit, que era un moment en què podies atacar de manera sorpresiva i que la gent tenia poc temps per reaccionar. El que feien habitualment era atacar directament un mas per sorpresa i a pesar que era gent de pagesia i que no tenien grans recursos econòmics, el que ells anaven buscant moltes vegades eren vides humanes, era realment el recurs econòmic que en ells els movia, perquè el fet de poder capturar una família o les filles d'un masover, clar, això podia donar uns molts bons beneficis en els mercats d'esclaus d'Alger. Per tant, van començar a atacar no les grans fortunes, ni esglésies, ni llocs molt més ben defensats ja en aquella època, sinó els petits masovers, la gent que vivia amb uns recursos molt més ajustats, però que acabaven pagant amb la seva vida com a moneda de canvi. Els atacs turcs del segle XVI van ser tan cruents que van obligar les autoritats locals aquí a la zona a construir tot un sistema defensiu ferm i que permetés
establir un sistema de comunicacions molt importants entre les diferents viles i donar avisos en casos d'avistaments corsaris enemics a la costa. Va ser el moment en què van néixer les torres de guaita. Eren un punt defensiu molt important. Trobem bàsicament dos tipus de torres de guaita que comencen a construir-se a partir del segle XVI, tot i que la majoria d'elles actuals que coneixem es construeixen al segle XVII i XVIII, sobretot XVIII. Hi ha dos tipus de torres de guaita molt importants. Aquelles que són costaneres, que estan dedicades precisament a avistar els moviments d'embarcacions a la costa i que mitjançant senyals de fum, senyals acústics o senyals luminosos, doncs avisaven a una propera torre de guaita que estava a l'interior i que anava comunicant així successivament, com si fos un telègraf, amb altres torres de guaita. Llavors hi ha una segona tipologia, són més propis del segle XVIII fins i tot, que eren les torres de defensa que estaven en els masos, que no eren pròpiament de guaita, no eren per avistar, perquè molts d'elles es troben a vegades sota valls de muntanyes i a l'interior, sinó que eren precisament per protegir-se d'un atac sorpresiu i poder-s'hi tancar en el seu interior i poder resistir tancats, allà defensats bàsicament a partir d'espitlleres i troneres, doncs unes hores perquè els pirates algerians poguessin arrasar el mas, però que no se'l poguessin emportar cap captiu. Els algerians havien assotat la costa, comerciants es van començar a armar i van veure les possibilitats de combatre aquest corsarisme i de fer-ne un negoci. Un negoci que tenia un doble verdent, treuen diners i a la vegada protegien a la gent de la costa de tots aquests atacs de pirates algerians. Què va passar? Què va produir aquest canvi? Van haver-hi dos fets decisius. Primer, el 1757 es va produir un combat purament casual entre un comerciant de Mataró, justament davant de les Illes Formigues, amb una fusta d'aquests corsaris o pirates algerians. El combat, malgrat estar en inferioritat i trobar-se davant un vaixell ben armat, aquest comerciant de Mataró va sortir victoriós i fins i tot va arribar a rebre una medalla pels seus fets. Això va encoratjar la gent i va veure que la gent podia preparar els seus vaixells comerciants i en lloc de sempre rebre, defensar-se i passar l'atac. De tal manera que tota la zona d'aquí Sant Feliu de Guíxols, les viles de Palamós o comerciants de Cadaqués o fins i tot de Roses van arribar a modificar les seves embarcacions per convertir-se veritablement en corsaris. Durant l'expansió otomana del segle XVI, els germans de Barba-roja, que eren dos renegats grecs, amb un estol important otomà, van ocupar tota la part nord de Tunis i la part també d'Algèria. Aquesta era una bona base per perpetrar atacs corsaris a tota la costa catalana. I realment així va ser. Durant molts anys el terror de les grans naus que enviaven els Barba-roja a la nostra costa va causar grans estralls. Tant fou així que al llarg dels anys s'han creat multitud de llegendes entorn d'aquesta figura, un personatge que se'l situa a Catalunya perpetrant molts fets, però que realment mai va estar aquí i mai va personalitzar ell tots aquests atacs, sinó que els dirigia tots ells de Tunis. I el que va ser que totes aquestes llegendes hi ha la memòria de Barba-roja i totes aquestes llegendes encara les podem trobar en històries de les Illes Medes, de les Illes Formigues, que hom hi creu veure antigues representacions petrificades de l'estol de vaixells de Barba-roja, o mil i una d'històries de barbària i de tombes on encara es parla que havia enterrat aquest mític personatge. Durant els grans segles del corsarisme i de la pirateria, molts dels corsaris, els pirates, que s'embarcaven a mar i passaven realment setmanes embarcats en vaixells, tenien un gran problema que era bàsicament el dels queviures i sobretot, més que pròpiament el del menjar, el relacionat amb la beguda. Tenien grans bodegues en el vaixell, però malauradament les havien d'omplir amb bocois de vi perquè l'aigua no oferia les prous garanties de seguretat i de salubritat que eren necessàries. S'arriscaven a que a cap de poc temps o cap de poques setmanes a bord aquell barril ple d'aigua s'acabés podrint. Per tant, ells van haver d'ingeniar-se un sistema per poder consumir aigua amb garanties i van fer el següent. Van agafar tot el que és el sobrant
de la vendímia d'un cop n'havien acabat de fer el vi, i totes aquelles pallofes que sobraven del raïm doncs en feien una destil·lació. I aquí, gràcies a aquesta destil·lació, va néixer una de les begudes conegudes, que és l'aiguardent. Gairebé totes les poblacions de la costa, Palamós, Rosa, Sant Feliu, qualsevol d'aquestes costaneres, tenia el dret d'arrendament i una concessió d'aiguardent, que era molt important perquè aquest aiguardent el posaven en petites ampolles de fang que les carregaven en el vaixell com a substitutiu d'aquest vi. Per tant, ocupava molt menys capacitat a la bodega i els permetia omplir la bodega amb més mercaderies, en el cas que fossin comerciants, o bé amb més captures, en el cas que fossin corsaris. De quina manera ho feien? Molt senzilla. Ells s'aturaven amb el vaixell, qualsevol desembocador de riera o qualsevol font propera a la costa, agafaven aquella aigua i, tot i saber si realment era sana o era sàlubre o estava en bones condicions, el que feien era recollir l'aigua i agafaven una mica d'aiguardent i li abocaven a l'interior de l'aigua. D'aquesta manera, l'aiguardent i la seva gran quantitat d'alcohol netejava l'aigua i llavors aquesta aigua es podia beure amb totes les garanties de seguretat per la salut.